és Noa i avui us vull llegir un conte per als que vulguin escoltar-lo i se titula La Bella Dorment. El rei i la reina van tenir una filla. Que bonica que és! Espereu, No ens hem saltat. A la festa hi van anar 12 fades. Bona sort! Una fada es va enfadar. Et punxaràs i moriràs. No t'adormiràs profundament. La princesa es va fer gran. Ja tinc 15 anys. La princesa es va punxar. Ai, m'he punxat. La princesa es va dormir profundament. La Bella Dorment va dormir durant 100 anys. Això és molt de temps, 100 anys. Un príncep va arribar al castell. On és la Bella Dorment? No? Espereu, Aquí. El príncep va fer un petó a la Bella Dorment. Mua. La Bella Dorment es va despertar i es va enamorar. I aquests dos la Bella Dorment i el príncep se van casar. I conte contat ja s'ha acabat. Recordeu, si el voleu comprar, demaneu-los als pares a veure si us el compren. Adéu!